I see the dawn of a new beginning. Hola a totes i a tots i benvinguts un dia més al meu canal. Jo soc Teacher Weekly i avui anem a estudiar la comparació de les fraccions. I direu, Teacher Weekly, què és això de comparar una fracció? Doncs mireu, és algo que és molt senzill. Anem a començar. Per a començar, què és comparar una fracció? Comparar una fracció simplement és mirar quina de les dues fraccions és més gran que l'altra. Vale? I per això anem a trobar dos casos en el que podem comparar fraccions. Anem amb el primer, mireu. El primer cas que anem a trobar és comparar dos fraccions que tenen un mateix denominador, és a dir, la part de baix de la fracció. Com en aquest cas, jo us he ficat un exemple de 4 quints o 4 cinquens i 2 cinquens o 2 quints. Val? Aleshores, com tenen el mateix denominador, jo directament puc saber quina de les dues fraccions és més gran, que en aquest cas la més gran seria 4 cinquens, 4 quints, ¿vale? I també us he ficat el dibuixet per que ho vegeu clar, és a dir, si mirem el dibuixet, en quina de les dues pizzas hi ha més tros pintat? Efectivament, en la que he ficat 4 cinquens. Vale, això és comparar dues fraccions amb el mateix denominador. Ara anem a la part un poquet aixina, com si diguem, més complicada, que és com comparem dues fraccions que tenen un denominador diferent. Com en aquest cas. Mireu, en aquest cas tenim una fracció que són 4 novens i una altra que són 6 dotzens. I direu, ostres, així tenim dos denominadors diferents. Com podem comparar aquestes dues fraccions si tenen dos denominadors diferents? Doncs mireu, jo us he ficat uns passeigs que anem a seguir per a comparar aquestes dues fraccions que tenen dos denominadors diferents. El primer que anem a fer és traure el mínim comú múltiple d'aixos dos denominadors. I per això, com anem a fer-ho? Anem a fer-ho mitjançant la descomposició factorial. És a dir, la ratlleta. Se'n recordeu de la ratlleta que jo us he explicat en classe, de veritat? Aleshores, anem a ficar dos ratlletes. Com així, a la presentació. I a un costat de la ratlleta anem a ficar el 9 i a l'altre costat de la ratlleta anem a ficar el 12, que són els nostres dos denominadors. Vale, ara, anem a agafar el 9. El 9, jo el puc dividir entre 2? No, veritat, perquè el 9 no està en la taula del 2. I el 9 el puc dividir entre 3? Sí. Anem a dividir el 9 entre 3. Si jo dividís 9 entre 3, me dona 3. Vale, perfecte, seguim. El 3 sí que m'ha donat. Jo el puc dividir entre 2? No. El puc dividir entre 3? Sí que puc. Aleshores vaig a dividir-lo entre 3. 3 dividit entre 3 me dona 1. Com ja he arribat a 1, així acaba la meva descomposició del número. Ara anem a l'altre costat. Anem a descompondre el número 12. Veure, el 12 comencem. El 12 el puc dividir entre 2? Sí que puc dividir-lo entre 2, veritat? Perquè el 12 està en la taula de 2. Val. Si jo dividisc 12 entre 2, això me dona 6. Perfecte. Ara, i si és 6, jo el puc dividir entre 2? Sí, veritat, perquè el 6 també està en la taula del 2. Vaig a dividir-lo entre 2. 6 dividit entre 2 me dona 3. A veure, este 3, ara, el puc dividir entre 2? No, entre 2 no. I entre 3 el puc dividir entre 3? Sí, en este cas sí que el puc dividir entre 3. I 3 dividit entre 3 me dona 1. Vale, perfecte. Ara ja tenim la descomposició factorial dels dos números. Aleshores, ara, què anem a fer? Mireu, és molt fàcil. Ara he d'agafar els números que se repeteixen o no elevats al màxim exponent. Però direu, això el màxim exponent, això què és? És molt senzill, mireu. Quan hem fet la ratlleta del 9, tenim dos tresos, però si mirem en la ratlleta del 12 tenim un 3. On hi ha més tresos? Al costat del 9 o al costat del 12? Al costat del 9, veritat, perquè ne tenim dos. Aleshores vaig a agafar aquests dos tresos i l'altre 3, però no liar-me, el vaig a tatxar. Per què? Perquè aquest no el vaig a seleccionar. I després, el número 2. Tenim dos dosos en la part del 12. En la part del 3 tinc algun 2? No, veritat, aleshores he d'agafar els dos dosos. Perfecte. Ja tinc seleccionats els tresos i els dosos que vaig agafar per a traure el meu mínim comú. Ara, quin és el següent pas? Doncs mireu, el següent pas és agafar els dos tresos i els dos dosos i multiplicar-los.
vale? Tal qual vos ho estic fent així. I si jo multiplique 3 per 3 fan 9. 9 per 2 fan 18 i 18 per 2 fan 36. I este 36 què és? Doncs este 36 és el meu denominador comú per a les dues fraccions. Val? Així tenim les fraccions i així tenim el 36, que és el numeret que hem eixit per a ser el denominador comú de les dues fraccions. I ara, què me falta ara? Ara me falta saber com averiguar el numerador. I anem a passar a l'última diapositiva per averiguar el numerador. Mireu. Per averiguar el numerador, jo què he de fer? Doncs és molt senzillet. He de preguntar-li al número 9. Número 9, per quin número t'he multiplicat per a que me doni 36? Doncs jo el 9, si penso en la taula del 9, dic, ostres, 9 per 4 me dona 36. Aleshores, el 4 del denominador l'he de multiplicar per 4. I 4 per 4 són 16, veritat? Aleshores, el meu primer numerador és el 16. I ara, vaig a preguntar-li al 12. 12, per quin número t'he multiplicat jo per a que me doni 36? I si pense, dic, a veure, per 2, no, per 2 no. Per 3, a veure, 3 per 2, 6, 3 per 1, 3, perfecte, per 3 ha sigut. Aleshores, el numerador, que és el 6, l'he de multiplicar per 3. I podeu dir, però teacher, és que jo no sé com has tret ixe 3. Vale, si no sabem com averiguar ixe número 3, és molt senzillet el pas que tenim que fer abans d'averiguar ixe número 3. Si jo no puc fer-ho de cap, simplement he de dividir el 36 entre el 12. Vale, com vos estic explicant jo, sí. 36 dividit entre 12. I això que deixa 3. 3 per 2, 6, 6, 0. I 3 per 1, 3, 3, 0. Ja he averiguat, ja uneix i 6. Val? I ara vaig a multiplicar. 6 per 3, 18. Per tant, quina de les dues fraccions és la més gran? Doncs ara ja sé que la fracció més gran és 18. 3600. I si mire les dues fraccions que tenia al principi, ja sé que la fracció més gran és la de 6 200. Val? Bueno, sé que és un poc complicat, però en pràctica això és molt fàcilet. Espero que us hagi agradat molt aquest vídeo. Recordeu seguir-me i subscriure-vos al canal per veure més vídeos i fins a la pròxima. Adeu a totes i a tots!